Amb el caos creatiu, ple d'idees inconexes, papers plens d'esbossos i dibuixos amb gran fantasia, comença la nova exposició de la Sala Ciutat, anomenada Més enllà de la creativitat. És un passeig pel procés creatiu de 14 estudis gràfics de Barcelona que han concebut aquesta mostra de manera conjunta en una jornada de treball única. Ens hem ajuntat tots en una sala amb la idea de farem de 8:30 del matí a 8:30 del vespre una jornada creativa. I el que farem no és trucar-los i que vinguin i facin el seu estil, sinó els traurem del seu propi confort, és a dir, els posarem en un lloc on el seu confort habitual, que és el seu estudi, que és el seu propi procés de treball, se'ls hi trencarà. Així, en aquest camí, inspirat per les cartes Barcelona de Peret i Frank Aleu, després del caos ve el bloqueig creatiu, representat per un embolic d'on és difícil sortir-ne. Però passem de cop a la il·lusió, amb una peça audiovisual inèdita. Amb aquesta mostra, la Sala Ciutat certifica una nova etapa on vol ser un element inspirador per a la ciutat. Aquest espai, a partir d'avui, l'espai de la Sala Ciutat, ens explica què és i què vol ser Barcelona. Vol ser una porta d'entrada a una de les ciutats que compta amb una millor imatge i reputació a tot el món, que s'ha dit aviat. L'última sala exposa les obres dels 14 estudis ja finalitzades sota el títol de l'Èxtasi. Són peces úniques, noves i creades específicament per a l'exposició, que es podrà visitar fins al 4 de juliol.